també de cara a divendres. Aniran arribant núvols dissabte, calor de ple estiu, caiguda de la temperatura entre diumenge i dilluns i possibilitat de ruixats i tempestes que ara mateix encara no es poden confirmar. Ens va impactar veure l'àguila baixant les escales. Ens va emocionar com ho vivia Tarragona. I ara descobrirem qui hi ha al darrere d'aquesta festa única. Això és la baixada, això és Tarragona, això és Santa Tecla. Som únics. Presenta el documental La Baixada. Diumenge al vespre a TV3 i a la plataforma 3Cat. La Comissió Europea intensifica la pressió a Netanyahu, proposa mesures per suspendre part dels acords comercials amb Israel i deixa en mans dels estats la decisió final. Mentrestant, l'exèrcit israelià continua l'ofensiva contra Ciutat de Gaza i obre una segona carretera per obligar la població de la ciutat a desplaçar-se cap al sud. Gaza torna a centrar el debat al Congrés dels Diputats, Pedro Sánchez torna a parlar de genocidi i Alberto Núñez Feijóo evita dir aquesta paraula i acusa Sánchez de fer servir Gaza com a tàctica política. Su conflicto ya le conocemos demasiado. Por seguir en el poder, todo el mundo sabe que usted pactaría hasta con el señor Netanyahu. Pero escuche, por ejemplo, al grupo de trabajo de Naciones Unidas que ha hablado de que se está cometiendo un genocidio en Israel. Donald Trump i la seva dona Melania han estat rebuts amb honors d'estat al castell de Windsor en l'inici d'una visita oficial al Regne Unit. El viatge culminarà amb una trobada amb el primer ministre Keir Starmer, marcada per protestes al país. La patronal de les BTCs, l'aplicació dels cotxes amb conductor, alerta que la nova llei del taxi, que no els permetrà fer trajectes dins de Barcelona, comportarà la destrucció de milers de llocs de treball. Denuncien que la Generalitat no ha escoltat les seves propostes. El Barça debuta demà a la Champions, ho fa al camp del Newcastle anglès i amb una baixa destacada, la de Lamine Yamal. El jugador no s'ha recuperat a temps de les molèsties al pubis i Hansi Flick l'ha deixat a Barcelona. Sí que ha viatjat amb l'equip Frenkie de Jong, que ja ha rebut l'alta mèdica. Sirat. Sirat, del director gallec Oliver Lache, és la pel·lícula triada per l'Acadèmia Espanyola del Cinema per anar als Oscars. S'ha imposat davant les altres dues candidates, Romeria i Sorda. Totes tres preseleccionades són de producció catalana. El quadre de Salvador Dalí, La Madonna de Portlligat, ha tornat a Catalunya 70 anys després des del Japó. A partir d'avui es podrà veure al Teatre Museu Dalí de Figueres, on és el centre d'una exposició. I avui és un dia important per a aquesta casa. Estrenem el nou univers informatiu de 3Cat Info i també és l'últim telenotícies que fem en aquest plató. El telenotícies d'aquest vespre ja el farem en un nou espai amb moltes més possibilitats tecnològiques, però és una transformació que va més enllà. Aquest matí hem posat en marxa 3Cat Info, que aglutina tota l'oferta informativa de 3Cat a través de tots els nostres canals, l'aplicació per a mòbils, la web, la ràdio, la televisió i les xarxes socials. I tot amb l'objectiu d'explicar-nos millor i donar totes les claus per entendre el món en què vivim. Ni on anar. La setmana... Bona tarda. Ahir era l'ONU i avui és la Unió Europea qui intenta pressionar Israel perquè aturi l'ofensiva sobre Gaza.